Good morning, friends. Today I have a very, very special book here with me, and it's my writing book where I write my children's book stories. And it is a big artist mess. Just ideas. Un conte per infants, llaminers y gourmands. Un cuento para niños golosos. Un conte pour enfants gourmands. A story for greedy children. This version, it's gonna be in Catalan. As you can see my mess. Després d'haver passat un any sencer a Escòcia amb son amic Paul, la petita Neus torna cap a Barcelona, la ciutat on va néixer. Tota impacient, es fa al llit i se'n va a la cuina a fer-se un bon esmorzar per començar la jornada amb bon peu. Els carrers de Barcelona són plens de botigues i de gent que donen a la ciutat un ambient càlid a l'hivern. La castanyera ven moniatos per fer passar el fred i hi ha xocolata amb pastetes a les terrasses dels cafès. La petita Neus passa davant la pastisseria del barri i se n'emporta un bon croissant de llar de porc. Mentre se'l menja, tot llepant-se els dits, es mira uns pots de confitura de pruna que són damunt el taulell. Sortint de la pastisseria, amb el ventre més ple, s'apropa a la formatgeria de la cantonada on venen el mató més tendre de Barcelona. Un cop dins, hi troba un formatge de cabra dels més bons i se n'emporta un de petit. També s'endú un bocinet de mató que es prendrà demà al vespre amb mel i fruits secs. Demà a la nit se'n va cap a la seva cambra i es prepara un bon petit sopar abans d'anar a dormir. Demà al matí ha d'anar a la Rambla de Catalunya amb els seus cosins per prendre un cafè amb llet i galetes. Mentre s'enfonsa dins el llit, s'imagina tot el que farà i els dolços que menjarà. L'endemà al matí es donen hora a les 8:20 cap al cafè de les 5 Madalenes. En Pere i la petita Neus trien uns carquinyolis i un entrepà de pa de pagès amb mantega. La Pepi s'estima més un gran cafè amb llet i sucre en un bol ben gros. Més tard, cap al vespre, se'n van a l'òpera a veure un ballet clàssic. La sala és plena de gent que xiu-xiueja comentaris, d'admiració
envers la bella dansa que se'ls presenta. Ja s'ha fet de nit i tot sortint de l'òpera tothom parla de l'espectacle. En Pere ja té gana i la petita Neus proposa d'anar a fer un tomb paral·lel. Un cop allà, triaran el restaurant que més els agradi. Cap a 6:45, el cuiner d'or obre les seves portes per sopar. La Pepi seu al costat de la finestra. Així pot veure la gent passar. El cambrer serveix la Pepi i la petita Neus un bon petit rostit de porc i un llucet amb pomes caramelitzades. En Pere, que té molta gana, ha demanat confit d'ànec amb prunes i per postres un gelat de llet amb nous i figues. A la sortida del restaurant, la petita Neus proposa de fer-se fotos davant el molinot abans de marxar. Els cosins s'apropen del famós cabaret i somriuen a l'objectiu. Clic! Quin fred que fa! I el vent bufa fort. I ja és temps de tornar cap a casa, diu la Pepi tot tremolant. L'endemà al matí, la petita Neus es lleva i surt al balcó. Avui fa un cel ben blau i un temps perfecte per anar a la botiga de flors. Un cop allà, tria un lliri blanc i se'n va cap a la carnisseria. Quins pernils més bons! Quines llonganisses de porc! S'exclama. Finalment, s'emporta un bon fuet de l'Empordà i seu en un banc del Passeig de Gràcia per menjar-se'n un bon tros. Amb el ventre cada cop més ple, puja cap al Tibidabo i es troba amb en Josep per anar al carrusel. Feia molt temps que no hi pujava. Cap a les 6 se'n van tots plegats al carrer dels Antiquaris, a la part baixa de Barcelona. Plens d'emoció, observen les petites nines de porcellana de l'aparador. En Josep ha trobat un conte antic sobre les vacances al Pirineu. Tot content, se l'emporta a casa en un taxi groc i negre que han trucat des de la botiga. La petita Neus es renta les dents davant el mirall del lavabo, tot recordant els bons moments que ha passat els darrers dies amb la gent que s'estima. Per fi pot gaudir de la seva ciutat preferida. Amb el pijama posat, agafa un llibre anomenat Indrets perduts de Barcelona i sense adonar-se'n compte ja se li tanquen els ulls. Bona nit! And I also made a version translated in Spanish. In French. And
to write it in English. But since the grammar is completely different, because it's not a Latin language, it is much more difficult for me to translate it. So it will take a lot more effort and time, since the original was written in Catalan. So tell me if you want me to read in any other language, and write in the comments in which language you want me to read it, and I will do it. Hope you enjoyed this video and the little story. Even if most of you can't understand, but at least to hear a blah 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 in another language, and the sounds of the pages and the messy words